Hola a tots, avui us explicarem una mica sobre l'arbre que teniu just davant. Es diu mandariner. Citrus reticulata és el seu nom científic. Abans de començar, dir-vos que teniu tota la informació detallada a baix del vídeo. Comencem amb la informació. És un arbre d'entre 2 a 4 metres d'alçada. La seva fulla és perenne. La seva classificació taxonòmica és la següent. Forma part del regne Plantae. El seu superregne és Eucariota. És de l'ordre Sapindals. El seu gènere es diu Citrus. Per últim, és de la tribu Citrae. Són plantes molt delicades que necessiten un clima calent o temperat, humit i sobretot constant al llarg de l'any. El mandariner suporta més el fred que no pas el llimoner. En general, no pot estar a temperatures sota zero. Tampoc temperatures molt altes, les trobem a una altitud moderada. Els condicionaments que presenten els cítrics pel que fa a les característiques del sòl són que necessiten terres lleugeres i fresques. Si el que volem és plantar algun exemplar al nostre hort o jardí i el terreny no s'ajusta a les característiques requerides, es pot millorar amb la matèria orgànica quan preparem els forats de terra per a la plantació. Per últim us explicarem una mica el mapa que teniu just a baix del vídeo. Els mandariners es situen a Xina, Espanya, Brasil, Japó, Marroc, Corea del Sud, Egipte, Turquia, Iran, Tailàndia i Pakistan.